Bon dia, avui farem un videotutorial de com fer un estel estelat. Espero que us resulti fàcil i entenidor. Aviam, què ens fa falta per fer aquest estel? Una estelada, que podem comprar als xinesos, el mateix, de les que es posen als balcons, que sigui de les grans. Ens farà falta també dos barres de 8 mil·límetres, són les que jo agafo perquè així els hi costa més de doblegar, de fibra de vidre hueques, com podeu veure, cinta americana, una cinta llarga d'uns 4 metres si pot ser per fer la cua, com podeu veure, en aquest cas és de la senyera, una corda, un mànec amb corda, rotulador, unes tisores, un cúter, en fi, 4 cosetes. Per començar, què s'ha de fer? Jo utilitzo la cinta americana perquè és el més senzill. El que hem de fer és primer tallar les cantonades, on posarem les varilles. Com ho tallem? En forma de triangle. Si veiem que ens queda molt just, en podem posar dos, una enganxada sobre l'altra. Bé, ara ja hem fet les 4 cantonades, com podreu veure. Les he fet així, amb la cinta americana, i per dins li he fet un trosset de cinta al revés. Direu per què? Perquè així podem posar la varilla i si algun dia l'hem de treure no ens queda enganxada. Llavors, el primer que hem de fer, agafar la primera cantonada i enganxar. Ho enganxem ben fort, que quedi ben posat, com podeu veure. Que quedi ben posada, ben forta. Llavors agafem una de les dues varilles i la posem pel foradet que ens ha deixat la cinta que hem posat doble. Bé, un cop tenim posada la varilla a la primera cantonada, estirem fort, que ens quedi tens, i ho posem a la segona cantonada. De manera que ens quedarà ja a la seva posició definitiva. Repetim els mateixos passos per la que va creuada. N'hi ha una altra varilla que anirà creuada. Col·locada a les 4 cantonades i l'estelada ben tensa, sobretot que quedi tensa. Veurem que se'ns creua a la meitat. Llavors agafem brides, 2 brides, i la posem al creuament. I així li donem consistència. La segona no la tanqueu del tot, ara veureu el per què. Bé, he fet un trosset de cinta americana, 2 trossos més ben dit, una sobre l'altra per donar-li reforç. Llavors, just on es creua, l'hem d'enganxar. Ara veureu el motiu. Ara ja el tenim enganxat. I què hem de fer aquí? Hem de posar la fusteta aquí sota, més que res per no ratllar la taula, per no tindre accidents. Bé, un cop la tenim ja centrada i ben posada, li fem 2 marques amb el cúter. Una i 2. Agafem una entrebrida i la passem per les marques que acabem de fer.
i també la passem per la mica de brida que ens ha quedat suelta abans, a fi de donar-li consistència després. Ara la que teníem creuada ja la podem tancar. I aquesta també una mica, sense tancar-la massa. L'estelada que ens sobra la podem retallar tranquil·lament per dalt, a fi de treure el tros de cinta blanca, que és per posar-lo en un pal. Llavors, ara veieu, aquesta és la posició que es veurà des del terra. Llavors, ara que ens falta posar les cordes, la primera corda l'enganxem amb la brida aquella que havíem passat abans pels foradets que hem fet. Tal que sí. Llavors, més o menys, ha d'arribar una mica més de la meitat del tros que ens queda fins al final de l'estel. Ja hem posat la corda, la primera anella. Llavors, més o menys cau sobre l'estel, però a uns 50-60 centímetres per sobre. Llavors ja podem tallar i fem les varilles del costat. Bé, ja tenim la primera corda i la segona, i més o menys ha de caure a una tercera part de la distància entre el centre i la punta de l'estel. Llavors tallem la segona i amb la tercera corda fem el mateix. Jo li he posat cinta americana a la punta perquè no se'ns escapi. Podeu fer-ho d'altra manera, o amb brides o com millor us vingui. Bé, ja tenim les tres cordes col·locades, com podeu veure, ara ja té forma d'estel. Ara només falta posar les cues. Ara veureu com les posem. Li donem la volta. I ara us ensenyaré. Bé, agafem la cua i la manera fàcil és fer un nus directament amb la varilla de baix de la cantonada. La cinta ha de fer uns 4 metres, una cosa així, perquè vagi bé. És per fer de contrapès i que voli bé. Si ho voleu reforçar sempre podeu posar una brida de manera que li doni més força. Bé, com podeu veure ja la tenim lligada, és una cinta realment llarga, que això li donarà estabilitat. L'he fet en forma de U, en comptes de fer dues cues, n'he fet una enganxada pels dos cantons, amb la qual queda fent una U quan voli. Bé, ara ja només ens queda posar la maneta amb la corda que la lligarem perquè no se'ns en vagi, no se'ns escapi. Bé, jo he agafat el cordill central, el que tirarà de l'estel, amb dos brides, de manera que quedi més reforçat. Com podreu veure, podeu tirar i no li passa res. I ara ja només queda fer-la volar. Moltes gràcies per la vostra atenció.